El Salvatà Gatallà de Mas de Serra ha estat l'escenari escollit pel Festival Accents per celebrar un concert que s'ha volgut dedicar exclusivament a les empreses, institucions i persones que han donat suport al projecte al llarg dels seus 10 anys de vida. Entre elles, l'Ajuntament de la Selva, que el passat 2020 s'adheria a aquesta iniciativa de proximitat que s'ha convertit en l'altaveu de la música d'autor procedent de diferents indrets dels països catalans. Una representació de l'àrea de cultura ha assistit a l'actuació, un recital íntim i recollit a càrrec del duet Escartín Sisters. Ressons de jazz, pop i folk cambrístic amb violí, violoncel i veu donen forma a un projecte integrat per la Laia i la Flàvia, dues artistes que han crescut entre vinyes del Penedès i que l'endemà repetien actuació a la Selva, en aquesta ocasió, però, en el marc de la temporada del Club de Ca Flaçada. El 10è Festival Accents s'allargarà fins a mitjan desembre amb concerts programats a diverses poblacions del Camp de Tarragona. L'Auditori del Castell de la Selva, concretament, n'acollirà 2, el d'Anna Andreu dissabte 4 de novembre i el de Mina Sextet dissabte 2 de desembre. Les entrades ja estan a la venda al web codetickets.com.